Entrevistem Pitu Manovens, actor del Rei Leó. Bon dia, Pitu. Hola, bon dia. Doncs molt bé, comencem. Repeteix i completa la frase. Interpretar el paper d'Scar al Rei Leó per mi és... Un regal, un regal. O sigui, realment eh, ha sigut un gran regal que m'ha donat la vida. És la millor experiència professional que he tingut. Ja són 5 anys, òbviament, dins de 5 anys passen coses bones, passen coses dolentes, però ahir ho parlava en una altra entrevista que per mi ha sigut un regal i un creixement personal molt, molt gran. I com vas entrar en aquest espectacle? Doncs quan va començar el Rei León, allà fa 13, 14 anys, jo estava acabant la meva carrera a l'Institut del Teatre. I em vaig presentar al càsting i va ser un desastre total, o sigui, no et pots ni imaginar lo malament que va en aquell càsting. Tant va ser així que Stage no em va trucar ni em va tornar a convocar a cap càsting de cap altre musical, o sigui, a la fase de currículum ja em tiraven. I ja quan ja estava treballant, ja estava fent, en aquest cas estava fent Billy Elliot, aquí a Madrid, i van fer càstings oberts, amb el que ells no podien dir-te que no et podies presentar o tirar-te per al currículum. Llavors em vaig presentar, jo ja havia portat una carrera, ja tenia més formació i més experiència, va anar molt bé el càsting i em van dir, escolta, mira, és que aquest any no hi ha lloc per tu, però l'any que ve et tornarem a trucar. I llavors, l'any següent, quan tal qual em van dir, em van tornar a trucar, vaig fer un altre cop al càsting i em van agafar de Scar. Que guai, que guai. I llavors quantes funcions fas a la setmana? Doncs en el Rei León es fan entre 8 i 9 funcions a la setmana. No ens obliguen a fer les 9, vale? La novena funció, tot i que podríem fer-la, ens podrien obligar perquè és legal. Aquesta novena funció, cadascú una de la setmana els hi deixen descansar o rotar, que els hi diuen. Llavors, màxim, fem 8. I segueixes alguna pauta llavors per cuidar-te? Perquè hi ha un total de Sí, sí, 8-9 sí, sí, funcions, sí. és una Sí, sí, barbaritat. sí, sí, òbviament, sí, sí, sí. A més, jo tinc, per exemple, problemes de refluxe, que el refluxe amb els cantants ens deixa muts completament perquè és l'àcid de l'estómac que puja o els gasos de l'estómac i et van cremant les cordes. En el meu cas, a part d'exercicis físics, diguéssim, perquè has de mantenir, segueixo una dieta bastant estricta, que salto algun dia molt puntual, però sí, has de tenir t'has de cuidar moltíssim mental i físicament per dedicar-te a això. O sigui, això que ho tinguis molt clar, que si algun dia t'hi vols dedicar, és molt sacrifici personal i molt sacrifici a nivell de salut. Per tu, quin ha sigut el major repte per interpretar el paper d'Scar? Aviam, he de dir que Scar i jo ens hem entès molt bé. O sigui, realment ha sigut una simbiosi molt guai i a més he tingut molta ajuda per part en aquest cas, del meu director. És un excel·lent director i realment el personatge ha anat evolucionant amb mi. En aquest cas, no? Vam començar d'una manera i ara mateix a l'Scar és d'una altra manera completament diferent de quan vaig estrenar. El repte, potser el més complicat, és la calor que puc passar, perquè en l'espectacle del Rei León hi ha gent que va gairebé nua i gent que va molt tapada. En el meu cas porto 5 o 6 capes de roba a sobre i clar, per tema de calefacció o aire condicionat és complicat. En general jo passo molta calor i a més el meu traje pesa 15 quilos. Llavors, per exemple, jo tinc problemes amb les cervicals perquè porto a més la màscara i tot el rotllo aquest i a nivell físic és per mi el més complicat, però a nivell interpretatiu per mi una miqueta m'ha vingut sol. O sigui, ha sigut molt fàcil entendre'l i interpretar-lo. I si tens algun problema, com ens estaves dient, amb alcohol o amb... Mm. Llavors, això, tens alguna persona de la companyia que s'encarregui de cuidar-te o que et faci el Sí, massatge per a les cervicals, per exemple? sí, en el cas de Stage comptem amb un equip de fisios i bueno, si hi ha una emergència, ostres, que m'he quedat clavat o el que sigui, o pots anar a la mútua si no pots continuar, o
o t'agafen d'emergència. Jo avui, per exemple, no, demà tinc cita amb el fisio de la companyia i a més nosaltres no paguem res, ho paga tot la companyia. Llavors, tenim moltes facilitats, sobretot comparades amb altres companyies. Tens alguna mania així que ens puguis explicar abans de sortir a escena que facis? Sí, sóc una mica animal de repetició. Llavors, sempre faig el mateix abans de començar i abans de fer qualsevol cosa. Jo quan acabo bueno, quan m'acaben el maquillatge, perquè també ens ho fan, atravesso el taller de puppets, xerro una miqueta amb elles, pujo, agafo la meva ampolla, torno a passar, l'omplo, torno a passar, la torno a omplir, me'n vaig al camerino, em començo a vestir. I sempre ho faig amb el mateix ordre. O sigui, realment no tinc un ritual, però sí que sempre faig les coses en el mateix moment. I tu creus que és necessari tenir la veu de baríton per interpretar el paper d'Scar, per exemple? No necessàriament, no necessàriament. Jo crec que sí que ajuda perquè, òbviament, si tens una veu de baríton o de baix per fer un malvat, doncs sempre és com que li dona més força, no? Però abans que jo estava el Sergi Albert, que és tenor, actor meravellós de musicals, i vull dir, ell té la veu molt fineta i ha fet un Scar durant 8 anys o 8 temporades, i ha sigut un gran Scar i la gent li ha encantat, vull dir, no. En principi no cal, sí que quan fan el càsting i el primer cop que van fer el càsting sí que posaven que per Mufasa i per Scar volien baixos. Però si no trobes o no tens o et ve un tenor que tu pot fer bé, jo preferiblement, jo soc de les persones que pensa que sí que s'haurien de respectar les tesitures. Sobretot perquè són molt pocs baixos i barítons i si sobre els tenors que ho fan tot ens treuen els papers. Però bueno, això no treu que ho puguin fer. Vull dir, el Sergi ho ha fet i jo li tinc molt carinyo i ho ha fet meravellosament bé. Llavors, tu et consideraries un baríton, un baix, un tenor? Jo tiro cap a baríton baix. Jo em quedaria aquí, perquè sí que els baixos reals estan a Rússia i són monstres que no tenen res a veure amb nosaltres, però com a baríton també no sóc un baríton que pugui cantar, jo què sé, el Barbero de Sevilla, per exemple. No? Llavors sí que tinc una veu bastant inusual a Espanya, però te'n vas a Rússia i jo a Rússia soc tenor. O sigui... Sí? Bueno, no, però vull dir, però allà ja està així de baixos i de barítons, està plegat. Creus que tu acabaràs la carrera al Rei León, per exemple? Què vols dir? Que jo em retiraré estant al Rei León? No, o sigui que durant tota la teva carrera artística Sí. estaràs si creus que durant tota la teva carrera artística estaràs al Rei León o voldries participar en altres musicals? Sí, jo vull estar en un altre lloc, sí. O sigui, jo estic molt bé, estic meravellosament bé al Rei León, però tinc una mica de por d'estancar-me i de no fer res més. O sigui, estic massa còmode, m'hi tracten molt bé aquí al Rei León. Però a mi m'agradaria fer altres coses, la veritat. Aquest any, no diré quin musical, t'ho diré després de que gravem, però a mi em van agafar de protagonista un altre musical i com durava poc vaig dir, bueno, és que no em compensa, no? I hi ha moments que me'n penedeixo de dir, ostres, no et vas atrevir, no ho vas fer, no tal, i ets un artista... Però clar, també hem de ser pràctics, de dir, ostres, doncs que aquí tinc entre cometes la vida solucionada, o sigui, realment, fins que acabi el Rei León, no? Però sí, me'n van agafar aquest any d'un protagonista i vaig dir, bueno, si podem negociar bé, si no, doncs no, em quedaré al Rei León. Clar, a nivell psicològic, Pitu, fer tantes funcions durant tants anys és dur? Sí, però t'has de buscar la manera, o sigui, has de buscar la manera de trencar amb la rutina. O sigui, jo, per exemple, sóc un terrorista escènic terrible. No em vols tindre així perquè riuràs. Però jo cada dia intento fer-los algunes als meus companys. O sigui, si trobo el moment ho faré, sense que es noti al públic, sempre respectant l'espectacle dins del que està passant dins de la història, però intentaré fer qualsevol cosa per espavilar-nos, per ells i per mi. O sigui, realment per tots. I a més els meus companys també s'apunten al carro. Llavors, les hienes, que són unes gamberres, també intenten fer de les seves. El Simba, que és l'héroe, crec que és amb els que més coses fem i el que més coses em fan a mi, es posa esquena i comença a fer cares, o sigui, és molt divertit. Llavors, amb aquestes coses, bueno,
I quan la companyia està bé i quan ens duem bé entre nosaltres, és molt més fàcil doncs, passar 5 anys, com és en el meu cas el Rei León. Clar. Llavors, com és treballar a Madrid? Un actor català que ha estudiat a l'Institut del Teatre i ara treballa a Madrid. Com és aquesta situació? Com et sents? Doncs jo em sento molt agraït. Jo sí que l'única pega que posaria és que trobo a faltar la meva família. Els meus germans tenen fills ara i m'encantaria estar amb ells. Però al final a Barcelona hi ha molt poca feina. Hi ha molt poca feina. Sí, la feina que em va sortir va ser just a Barcelona i va ser una de les coses que vaig pensar i si torno? I si torno? Però també penses, ostres, això durarà poc i després què? I després què fem? Saps? Però jo em sento molt agraït, al final aquí es mou molta producció, cada cop més, i també és un perill que hi hagi tanta producció, però el Rei León és una aposta fixa, que ja poden vindre coses que el Rei León de moment és el que s'ho està menjant tot. Clar. Tu estàs d'acord que la capital d'Espanya vol convertir-se en el nou West End del sud d'Europa? Una cosa és la voluntat i una altra cosa és el que sigui. Que hi hagi la voluntat és possible que hi hagi. Que ho sigui, no ho és. No ho és, i diuen que és la tercera capital més important, no ho és. Pot ser que a qüestió de números, a qüestió de tal, però encara hem d'avançar molt. O sigui, les condicions del nostre sindicat són molt deplorables, la unió d'actors no ajuda, les empreses al final, almenys Stage, de les altres és un altre tema, almenys Stage fa tot legalment correcte, però clar, si ja fan legalment correcte no estan obligats a fer més. I tot i així fan més. Tot i així, en general, crec que el Rei León a moltes persones ens paguen per sobre del conveni. I tenim, no ens obliguen a fer nou. I tenim fisio. I tot i així, hi ha un tema de cotitzacions especials que tot està prorratejat, tot. Tu te'n vas de vacances i aquells dies no els cobres perquè està prorratejat. Però és que això és legal. O sigui, realment sí que t'estan pagant les vacances, però prorratejades. Llavors, no ho poden canviar tampoc l'empresa perquè no és legal i en el cas que ho canviessin no cotitzaríem a cotització especial, seria la normal, llavors no cotitzaries per 3, o sigui, és tota una moguda legal que és molt complexa i que legalment no. O sigui, tenim primer, el preu de les entrades està molt per sota de, per exemple, a Londres. Sí. Alemanya i París no ho sé, però està molt per sota de Londres i també és que la gent no es pot permetre pagar 300 o 400 euros per entrada. No s'ho pot permetre aquí en aquest país. Llavors, com l'economia està tan malament, el preu de l'entrada és més baix. Vale? Hi ha molta producció, però hi ha molta producció de quina manera? El Rei León està molt ben fet, però jo he anat a veure certes produccions que dius que em tornin els diners. O sigui, això no pot ser així. Això hauria d'estar ben fet. Llavors, jo crec que hi ha molta producció. Que són dels països que més produeix? Possiblement, però la pregunta és en quines condicions i com està fet, com està produït aquest musical? Clar, llavors, nosaltres a Espanya ens queda encara un bon camí per aprendre el que són les condicions, tant a Broadway com al West End. Tu creus que les condicions són molt millors que aquí a Espanya, per exemple? Sí, també és veritat que, per exemple, el cost de vida és més alt, depenent a quin país, i és això, les entrades són més cares, llavors els sous són més alts. Llavors és un peix que es mossega la cua. Potser realment, de benefici del Rei León de Londres i d'aquí és el mateix, perquè realment entre el que cobra i el que costen les entrades està més o menys equilibrat amb el nostre. No ho sé, no tinc els números. Però sí, jo crec que sobretot el que falta són productors que tinguin coneixements artístics. Perquè jo el que sento una mica és que hi ha productors que posen diners que són empresaris però que no tenen ni idea de com funciona això. Com valores la programació que es du a terme a Barcelona, per exemple? La què, perdó? La programació, o sigui, els musicals que hi ha a cartellera, que es du a terme a Barcelona. Jo crec que estan bé, o sigui, jo crec que s'està intentant i el problema no és de la en general crec que no és de les productores, és del públic que no va al teatre. O sigui, els meus pares, jo em dedico a això, els meus pares no van al teatre. Van al teatre a veure'm, si no, no van. Llavors, falta incentivar una mica que la gent vagi, que la gent s'interessi per la cultura. Sí que crec que a Barcelona hi ha molt teatre de petit format,
que està molt guai, a mi m'agrada molt. Soc molt fan del teatre petit format. Però per el gran format, jo quan vaig començar, va començar a decaure. I realment no ha aixecat el cap. Ara està el Maricel, però Maricel té un nom molt gran. I l'Àngel Llàtzer, que està produint amb Nostromo, que s'ha guanyat un forat a dins de tot això, i perquè té un nom important darrere que tothom coneix. Però, però crec que queda molt per fer. Crec que no sé com s'ha de fer perquè al final que el públic tingui cert interès en anar. Jo crec que potser també té a veure amb l'economia personal, que potser si la gent no té diners, doncs el teatre no és la primera opció. I ara mateix l'economia al nostre país no està anant molt bé. Llavors, jo crec que és un conjunt de factors que no ajuda. Val. No sé per què el senyor Zoom m'està dient que tinc només 10 minuts de reunió gratuïta. Sí. O sigui que en 10 minuts se'm tancarà la reunió i no sé per què. Tiro, Crec que duren una hora, però crec que potser, no sé si ho han actualitzat, potser podem tornar a fer una altra trucada a part. Val, doncs tornem a fer una altra trucada. I si no, fem un Skype o fem una altra cosa, no et preocupis. Em sap greu, No, tranquil. Vale, doncs continuem. Sí. Com explicaries el talent dels actors i actrius catalans que molt sovint han de triomfar fora de Catalunya, com és, per exemple, el teu cas? Vols tornar a repetir la pregunta? Clar que sí. O sigui, com explicaries quina és la teva opinió sobre els talents que, per exemple, actors i actrius que es formen a l'Institut del Teatre, com és una universitat de teatre molt important al país, però després, com no troben treball a Barcelona, han de marxar fora de Catalunya, com per exemple a Madrid o fins i tot el que és West End, Alemanya o altres països. Clar, és que què hem de fer al final? Si no tens feina, què has de fer? T'has de buscar la feina on sigui. Llavors, ara mateix, malauradament, no hi ha molta feina a Barcelona i la gent que potser ja està establerta aquí, com és en el meu cas, és difícil tornar. És molt difícil perquè aquí saps que tens feina o que tindràs feina o que és més fàcil tenir feina. Llavors, jo crec que tenim molt bona escola a Catalunya, tenim molts actors aquí a Madrid, molts, i al final doncs vas on podràs treballar del que has estudiat i del que vols. Llavors, tant de bo poguéssim quedar-nos allà. A part del Rei León, quines altres produccions has pogut treballar? Doncs jo, a dia d'avui, he fet 4 produccions. Vaig estar primer a Escaramouche, després vaig fer el Billy Elliot, el Jovencito Frankenstein i vaig acabar el Rei León. I quins altres papers llavors t'agradaria interpretar? Aquell que dius un dream role que diries, uah, haig de fer un cop a la vida, no? Mira, el meu dream role tenia 3. Ara en tinc 2, perquè un ja l'he complert. O sigui, un era l'Scar, i es va complir. L'altre és Javert, dels Miserables, i l'altre és el Sweeney Todd, de Sweeney Todd. Ostres, que guai. Jo, per exemple, a mi també un dels meus dream roles és, per exemple, Javert, també, perquè jo també soc baríton com tu. Llavors a mi m'agradaria moltíssim. I quina formació, llavors, estàvem dient que has fet a l'Institut del Teatre? També el grau universitari de teatre musical, no? Sí, jo vaig començar a ballar amb 10 anys, jo volia ser ballarí, i quan vaig acabar el batxillerat vaig anar a la Coco Comín, vaig estar gairebé 2 anys. D'allà vaig marxar i em vaig presentar a l'Institut del Teatre, vaig entrar, i a l'hora que estava a l'Institut del Teatre vaig fer classes de cant particulars amb un professor i, a més, feia les meves classes de dansa o de claqué o del que fos. I després he seguit. Vull dir, tinc 2 diplomes de professor de cant, o sigui, sempre estic fent coses. Estic estudiant una carrera universitària mentre faig el Rei León, o sigui que no he parat. Tot un repte, llavors. Sí. I per tu, quines aptituds ha de tenir un bon actor? Tu què creus? Un bon actor... Tenim actors i tenim bons actors. Un bon actor és molt important que sigui humil. Dins de la nostra professió és molt difícil. Ha de ser generós. Ha de ser intel·ligent, escènicament, com a mínim, i ha de saber estar.
Ha de saber estar i crec que també quan hagi de reclamar coses, ha de saber reclamar coses també. O sigui, al final no podem fer-nos petits perquè les productores tinguin el poder o si les coses són il·legals, les coses són il·legals, perquè m'hi he trobat. M'hi he trobat. Quins consells donaries als joves a que es vulgui dedicar, per exemple, al que és el teatre musical? Prepara't, forma't. Prepara't, forma't i si tens una altra opció, dedica't a una altra cosa. O sigui, amb tot el carinyo que li tinc a la professió. Però és molt dura, és molt sacrificada i per molt bo que siguis, pot ser que mai triomfis, que mai et surti feina. Llavors, prepara't. Prepara't, em refereixo a forma't. Forma't, estudia i estudia i estudia i no paris d'estudiar. O sigui, això és una carrera de fons, ¿vale? I és molt sacrificat. Si realment et mou i dius és que això és el que jo vull fer, és que no hi ha... Endavant. Però és molt dur. Molt, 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 molt dur. Ningú està preparat per això que viene, que és el teatre musical. ¿Vale? Però no és per desmotivar ni res, però... No, és la crua realitat. Sí. És molt dur, eh? És molt dur i les condicions ara mateix estan molt malament. Sembla que dic, oh, és l'època dorada del teatre musical. No, s'aprofiten d'això. S'aprofiten, les empreses s'aprofiten. La gent pensa que, clar, actor del Rei León és molt guai, pensa que és un treball que... però realment, quan tu que ho veus des de dins, creus que... I tenim molts actors que han triomfat, que tal, i no han tingut formació. Tard o d'hora els hi ha passat factura. El talent no és suficient, ¿vale? Has d'estar format, has d'estar preparat, perquè quan et vingui una cosa o una altra puguis encarar-ho. És molt important tenir estudis. Tu creus, des del teu punt de vista, que aquesta professió està ben pagada? Aviam, en el meu cas diré que sí, però en general diré que no. Sobretot pel tema aquest del prorrateig i totes aquestes coses en el nivell de l'ensemble, les persones, els ballarins o cantants que fan de coro, jo crec que no, que s'hauria de pagar més, perquè al final tot està prorratejat i ho passa malament. Si ho passen malment o si passen just, tinc companys que fan de secundari que diuen és que vaig justet i cobren bé i no cobren malament, Però en el meu cas jo sí que cobro com a protagonista i cobro bé, però en general diré que no està ben pagat, que s'ha de revisar tot el conveni i que s'ha de pagar més. O sigui, és un negoci, al final. Tu consideres que aquesta professió d'actor de teatre musical, al cap i a la fi té una data de caducitat? És a dir, quan tens una edat ja no hi tens tantes ganes o no et veus capaç de fer-ho? No tant per la persona, més per la productora. A Espanya som un dels països que té elencs més joves. O sigui, tu vas al West End o vas tal i veus gent gran fent protagonistes o fent... Aquí, quan passes dels 40, ja pots rezar lo que sepas. És molt complicat, sobretot per les dones. Les dones ho tenen molt més difícil que nosaltres. Perquè hi ha aquesta cultura de que nosaltres, quan envellim, ens fem interessants, però les dones com que caduquen, no? Per alguna raó. I crec que, sobretot per les productores, pels actors de certes edats, els és molt més difícil continuar treballant del teatre musical que no els joves. Clar. Doncs ara sí, per acabar l'entrevista, ens pots explicar alguna anècdota així divertida que hagi passat en escena, que estàvem parlant abans, que com t'agrada molt... En tinc diverses, però hi ha una que... Hi ha una escena de l'Escar que està amb les hienes i els agafa de les orelles i els diu 4 coses, no? Doncs la Shensi, ens portem superbé, ella tenia la mania d'agachar el cap. Llavors, perquè jo fallés per agafar-la. Jo la vaig agafar, la vaig aixecar i ella va fer força cap a baix. Em vaig quedar amb l'orella a la mà. Me la vaig quedar mirant i ella va començar. I es van començar a partir de riure. Vaig fer així, vaig fer... Fuà! I vaig tirar l'orella. Bueno, o sigui... Ens passa de tot, Ens passa de tot. I això com va passar? En una funció. Sí, estava en funció i em vaig quedar amb l'orella a la mà i, bueno, res. Adiós. La vas llençar al públic o la vas llençar a cametes, no? No, entre cametes. Al públic no. Al públic no el puc llençar, no. Però sí, vaig arrencar una orella en directe. Que bo.
Doncs moltíssimes gràcies, Pitu Manovens, que De res, estàs des de Albert, a tu. Madrid ara fent l'entrevista i t'ho agraïm moltíssim i molta sort per les properes funcions que facis al Rei Leó i que duri per sempre. Tant de bo, tant de bo. Moltes gràcies, Albert. Gràcies a tu.